Nosaltres portem amb el conveni amb molt poc increment durant els últims 7 anys. Pensa que l'IPC que hi ha hagut en aquests 7 anys a Catalunya és de més d'un 9% i que l'increment espanyol és de més d'un 8%. I el total durant aquests 7 anys d'increment en el nostre conveni ha estat d'un 3,6%. Per tant, realment nosaltres d'entrada demanem que hi hagi un increment per recuperar aquest poder adquisitiu, perquè veiem que hi ha inversions en els centres, que hi ha compra i aposta pel sector privat a nivell de grups inversors molt potents que aposten i creuen que el sector de la sanitat privada pot ser rendible, i ho és. D'acord? Aleshores, treballem amb unes condicions laborals molt precàries, amb molta càrrega laboral, amb moltes dificultats per conciliar la vida personal i laboral, i això també ha de millorar. Tot això està posat sobre la mesa. Fins i tot hem fet la proposta d'en quin concepte podria anar aquest tant per cent variable. És una proposta en la que encaixa perfectament en el centre de sanitat privada, que és per un reconeixement de la carrera professional.